Ai, Oh, Déu molt bé, meu. fantàstic. Ho sento molt. Hi havia molts botons. Estava molt confós. Recordes fa 5 minuts quan estàvem volant per l'espai i t'he preguntat saps com pilotar una nau espacial? Ja saps, amb els botons, a vegades m'equivoco. Ja, i per què no ho has dit això? El teu aspecte aquí no és gaire bo. Posa't això. Saps què? Jo ja estic bé. Penso que... Posa-t'ho tu. Penso que em quedaré aquí. No vull anar-hi sol. I a més, vés a saber què hi volta per aquí, entre els arbres. És un planeta estrany. Aquestes coses van com la seda. Uau, et queda molt bé. Sense comptar les cremalleres i tot això. Recorda, tens elecció. No em deixis penjat. Mira aquell lloc. Ara hauríem de trobar alguna per menjar. Estaria bé. Tu què en penses, noi? Potser seria millor si... Ah, mira! Un bon lloc per amagar-se. Vull dir, un bon lloc per trobar menjar. Mira tot això. I tu et volies quedar a la nau? Què et demanaràs? No n'estic... Vaig a fer un cigarro especial, ara torno. Uah, com es fa que fumar? Adéu! Oh! Què cull? Costano, t'entra la sopa! No et preocupis, petitó. Hem de sortir d'aquí abans que sigui massa tard. Ho hem fet molt bé fins ara. Ningú ens atraparà, vale? Torna amb nosaltres, joder! Va, arranca, joder! Que ens atraparan! Esclar que sí, joder! Va, som-hi! Vols saber com estava? Sola en mitad de la pista, reconocí a la Carmela en acción. Yo te conozco de vista, dije acercándome con decisión. Ven pa' acá, fisonomista, y dando un giro con transpiración, me regó por aspersión.